Bon dia, Bookhunters! S'ha acabat el mes d'agost i això vol dir que per moltes de nosaltres també s'han acabat les vacances. I tot i que estem molt tristes perquè se'ns han acabat les vacances, us portem el resum de les nostres lectures del mes d'agost, perquè si una cosa no se'ns han acabat, són les lectures, no, Sergi? Hòstia, però vaya cagada, hòstia... A veure, Sergi, encara estem així? Però com vols que estigui? Fatal. A veure, Messi ha marxat, Messi no tornarà i ja va sent hora que ho anem acceptant, això, eh? Què Messi, ni que Messi? És que aquest mes d'agost no he llegit cap llibre d'edicions del Periscopi. A veure, però t'ofegues en un got d'aigua, jo sí que he llegit un llibre d'edicions del Periscopi. És veritat, mira, encara salvarem el Periscopi del mes. Val més que hem començat el vídeo. Bé, començarem la repassada als llibres que vam llegir durant el mes d'agost, però no sense abans donar les gràcies als subscriptors i subscriptores del canal. Ja sou més de 270 els que ens aguanteu i això té molt de mèrit, per tant, moltes gràcies de tot cor. Ha sigut un mes força productiu de lectures, perquè entre els dos hem llegit 14 llibres, però com sempre no parlarem de tots ells. Si algun dels que no mencionem us interessa o voleu una mica d'ampliació d'informació, ens ho podeu preguntar als comentaris. També ha estat un mes que, com no hi ha novetats literàries, doncs hem tirat una mica de fons d'armari. I alguns dels llibres que hem llegit feia temps que estaven pendents, a la nostra lleixa de pendents. Alguns feia molt, molt, molt de temps, però bé, hem fet una mica de neteja, que això sempre anava bé. Ens presentes, Laia, els que vas llegir tu? Ja que parlàvem de llibres vintage, el primer que vaig llegir aquest mes d'agost és Sin noticias de Gurb, d'Eduardo Mendoza, un llibre dels anys 90, que ja fa temps que corre. També he llegit La forma de l'aigua, d'Andrea Camilleri. Un altre llibre que també té uns quants anys ja, The Saloon on Tiffany's, de Truman Capote. Aquest, perquè en Sergi estigui tranquil, El periscopi del mes, El colibrí, de Sandro Veronesi. I el meu mes d'agost es va acabar amb aquest llibre del Cercle de Viena, que és La llibreria ambulant, de Christopher Morley. I en el meu cas, vaig començar el mes llegint novel·la gràfica, que no és gaire habitual, Marjan Satrapi, Brodats, publicat per Reservoir Books en català. També vaig llegir un llibre que feia temps que corria per casa, del Vicenç Pagès i Jordà, La felicitat no és completa. Un llibre de la Mònica Batet, dels antics, No et miris al riu, publicat per Meteora. De l'editorial Més llibres, Una educació, de Tara Westover, una autobiografia. També del Cercle de Viena hem llegit Passio B, senyor Chips, de James Hilton. Moon Tiger, de Penelope Lively, que la Laia també el va llegir en mesos anteriors i us deixarem aquí el vídeo per si us interessa recuperar-lo. Un Terry Pratchett, publicat per l'editorial Mai Més, Guàrdies, Guàrdies. Un altre llibre que la Laia havia llegit anteriorment, No proveu a casa, d'Àngela Redman, publicat per Godall Edicions. I vaig acabar el mes amb un llibre força vintage també, del Manuel de Pedrolo, Succés simultani, que penso que no és gaire conegut, que publicava en aquest cas Pagès Edicions. Bé, de tots els llibres que hem citat, n'hem triat un parell cadascú per desenvolupar-los una miqueta més. I el que segurament jo triaria com a millor llibre llegit el mes d'agost és Una educació, de Tara Westover, publicat en català per Més llibres. És el segon mes consecutiu que porto una autobiografia en aquest canal i jo no sé què m'està passant, perquè no sol llegir-ne massa habitualment, que m'estaré fent gran. Ui, jo no m'hi fico i jo no dic res. Aquesta autora és doctora en història, és una estudiant brillant, però no va anar mai a l'escola, ni tampoc a l'institut. Provenia d'una família mormona molt estricta. Tenia un pare que era un fanàtic religiós total i un conspiranoic, i un germà, a més, violent i maltractador. Llavors, aquestes dues presències tan imponents van marcar molt la seva infància, que va ser força complicada. No només la seva, sinó la de tota la família. Accidents laborals, malalties... Bé, com deia, una infància força, força difícil per la Tara. Però, tot i així, se'n va sortir. Va aconseguir anar a estudiar lluny de la seva família, que no feia altra cosa que posar-li traves i intentar que no se'n sortís, perquè la volia anar a casa treballant per ells i ja està. Va aconseguir el reconeixement dels seus professors, dels seus tutors, i tot i així, no aconseguia trencar mai els vincles que l'unien amb la seva família i aquesta submissió, sobretot amb el seu pare, d'intentar fer-li cas, d'intentar agradar-li, i bé, no hi havia manera. És molt difícil, amb això que us estic explicant, que us feu una idea de la magnitud del que explica aquest llibre. Per tant, jo us recomano que el llegiu. Explica molts detalls, moltes situacions, moltes anècdotes que posen els pèls de punta. És esfereïdor, és colpidor, i a més, és explícit, no s'està de res. Té bastant mèrit que l'autora
hagi volgut publicar aquest llibre amb la família que tenia, perquè realment explica moltes coses aquí. I en aquest sentit és força fàcil relacionar-lo amb l'altra autobiografia que vaig llegir el mes passat, que és Per què ser feliç quan podria ser normal, de la Janet Winterson. Bé, salvant les distàncies, les dues autores expliquen una infància, una primera joventut força complicada, per motius una mica diferents, però també un motiu molt clar, que és la religió. La religió va marcar molt negativament i els va posar molt difícils les coses a les dues autores. Tornant a la Tara, doncs bé, jo és un llibre que recomano. És tan impactant que no li cal ni tan sols estar massa ben escrit ni tenir una traducció excel·lent. Val la pena llegir-lo només per allò que explica. Això sí, si es decidiu a llegir-lo, ja us aviso que us indignareu constantment, així que aneu preparats. Els dos llibres que jo destacaré de les meves lectures d'agost seran La forma de l'aigua, d'Andrea Camilleri, i El colibrí, de Sandro Veronesi. I de fet els aniré comentant una miqueta en paral·lel, tot i que segurament pensareu que s'assemblen com un ou i una castanya, però el que voldria fer és més aviat una reflexió sobre la meva experiència amb literatura italiana. Perquè jo no fa massa que m'anoto les lectures, fa un parell o tres d'anys, però me n'he adonat que no llegeixo massa autors italians. I en aquest mes, pam, n'he llegit dos, així que crec que m'ajudarà a fer aquesta reflexió. I el primer llibre amb el qual començaré és La forma de l'aigua, d'Andrea Camilleri. Aquest és el primer llibre de tota una saga de novel·la policíaca que Andrea Camilleri té com a protagonista el comissari Montalbano, que el va anomenar així en honor a Vázquez Montalbán, del qual n'era molt fan. Com veieu, és novel·la policíaca i jo no sóc llegint massa novel·la policíaca, no sé per què. Però bé, em venia de gust una lectura distesa, en Sergi n'havia llegit uns quants, jo veia que s'ho passava molt bé, que fins i tot reia, i vaig dir, doncs som-hi, no? Em va venir de gust llegir-lo. I he de dir que no ha estat la lectura plàcida que jo esperava. No sé què ha passat, perquè per començar sé que hi ha molts personatges i que em perdia i que em costava ubicar-me. Després la trama, en alguns moments m'he perdut perquè també hi ha moltes trames paral·leles i bé, no sé si també ha estat un problema meu de concentració de vegades, perquè tampoc estava potser molt concentrada. Però comentant-ho amb en Sergi, sé que hi ha una cosa que potser també ha estat important per fer que potser aquest llibre m'acabés de jo fer el clic, i és que Andrea Camilleri escriu en sicilià. El comissari és de Sicília, Andrea Camilleri escriu en sicilià perquè el comissari viu a Sicília, i hi ha un aspecte molt important, que és que segurament és un llibre molt difícil de traduir. I és una cosa que en Sergi m'ha comentat, no? Que tots els llibres que venen després de La forma de l'aigua, amb ell també li van entrar molt millor que aquest, i hi ha un fet diferencial, que és que hi ha un canvi en el traductor i tota la resta de llibres estan traduïts per Pau Vidal. De manera que faré una pausa de Camilleri, de moment, però no descarto pas llegir els següents llibres, doncs perquè darrere hi ha un canvi que crec que potser marca la diferència. Si em permets, faré aquella cosa que fot tanta ràbia que sempre diuen amb la sèrie i tal. No, no, la primera temporada no està gaire bé, però a partir de llavors millora. Millora, no? Doncs en el cas de la sèrie de Montalbano, jo penso que és així. Aquest llibre també em va costar força a mi, però per sort vaig arribar al segon i crec que en gran part, gràcies a la traducció, la cosa flueix molt millor. I coneixent els personatges també, doncs ja, doncs, en gaudeixes més. I com deia, bé, jo no llegeixo molta literatura italiana, però el segon llibre que us volia destacar és El colibrí, de Sandro Veronesi, que serà el principi del mes, perquè en Sergi estigui tranquil. I és un llibre que està molt ben escrit i està traduït per Pau Vidal, de manera que d'aquí una mica també el que comentava d'aquesta segona oportunitat que li vull donar a Camilleri. En aquest llibre el protagonista és en Marco Carrera, que és un oftalmòleg, i bàsicament es descriu la seva trajectòria vital des que era petit fins a l'època present i fins i tot més enllà, no? Arriba fins al futur. I bàsicament doncs, parlarà de la seva vida quan era petit, dels seus amors, de la seva família, dels seus fills. I és un llibre que està molt ben escrit, que intercala molts diferents recursos perquè ell narra, però també hi ha cartes, hi ha whatsapps, hi ha trucades telefòniques i per tant és molt amè de llegir. Però sí que és veritat que és un llibre que ha llegit moltíssima gent i ha agradat molt, i per tant també ha entrat a la zona de les expectatives, que sempre és una mica perillosa. Llavors, què és el que a mi menys m'ha agradat del llibre? Doncs la trama romàntica. I és una cosa que potser és una cosa personal, però d'aquí també ho enllaço una mica i tiro de tòpics, en soc conscient, però ajuntar literatura italiana i trama romàntica és allò de que la relació és tan intensa i t'estimo tant i aquelles cartes tan florides que reconec que a mi és una cosa que em costa una mica. I també com a recurs literari, jo crec que l'autor en aquestes trames romàntiques de vegades
ha fet uns paràgrafs llarguíssims que a mi m'han faltat uns quants punts i unes quantes comes, no? És un recurs que li dona molta intensitat i molta volada al text, però com que ja m'estava enfarfegant una mica aquest romanticisme, doncs és una cosa que jo, per mi, no és el meu ideal de lectura, però està bé, és una cosa personal. Llavors, una altra cosa que volia destacar del llibre és el final. És un final apoteòsic de pel·lícula, vull dir que el llibre realment té una molt bona trama i acaba molt bé. No és allò que vagi de més a menys, sinó el que va de menys a més, la veritat. Però bé, reconec que estic tirant d'aquí una mica de tòpics, eh? De literatura italiana, romanticisme... No sé si tota la literatura italiana serà així, el temps ho dirà, perquè segurament en un futur en llegiré més, però de moment crec que li donaré una pausa i intercalaré altres tipus de lectures. A mi em va agradar més. Sí. I de les meves altres lectures del mes d'agost, jo en destaco aquesta edició espectacular de Guàrdies, Guàrdies, de Terry Pratchett. L'editorial Mai Més ha decidit traduir al català tot l'univers del Dismond. I això a priori sembla una bogeria, perquè són més de 40 llibres i aquest univers de Terry Pratchett ja està traduït al castellà anteriorment, ja fa temps, i ha tingut molt de recorregut. I si això no és amor a la llengua i a la literatura, jo ja no sé. I clar, qualsevol que estiri la manta al cap i porti al català doncs, tota una sèrie com aquesta tindrà sempre el meu amor incondicional, el nostre reconeixement. I a més, no contents de publicar més de 40 llibres, ho fan amb aquestes edicions que són una passada. Veieu? Tapa dura, a més, traducció d'Ernest Riera, que és excel·lent, i ja us asseguro que després de traduir Pratchett el més probable és que hagis d'anar al psicòleg, i a més amb aquestes cobertes precioses de la Marina Vidal. Per aquells que no hagueu llegit mai Pratchett, doncs dir que és gènere fantàstic, però que fa paròdia del gènere. De fet, se'n riu del mort i de qui el vetlla. Fa servir un humor molt britànic, molt irònic, a vegades una mica absurd, però a més també fa molta sàtira i molta crítica social. Llavors, jo en el passat ja havia llegit aquelles edicions antigues en castellà de Pratchett, n'havia llegit uns quants, i la veritat és que no m'acabava d'agradar, no m'atrapava, perquè tanta brometa tota l'estona, tanta broma, doncs se m'acabava fent pesat, i no em feia, al final no em feia gràcia ni res. Però bé, el fet de tenir-lo en català és el que m'ha portat a donar-li una nova oportunitat a Pratchett, ja m'havien dit que aquest era dels bons, i la veritat és que m'ho he passat força bé llegint-lo, més del que recordava amb els altres llibres que havia llegit. Però bé, que m'estic enrotllant molt i no us explico de què va el llibre. Està situat a la ciutat més gran del disc, que és Ankh-Morpork, i hi ha una mena de secta monàrquica que vol derrocar el patrici de la ciutat. I el seu pla per fer-ho doncs, inclou màgia fosca i un drac que és molt aficionat a sucarrimar-ho tot. Llavors, aquesta secta el que no s'espera és que tindrà una oposició que de fet ningú esperava, perquè és la guàrdia nocturna de la ciutat, que ningú li fa cas i estan allà només per donar l'hora nocturna i dir que no passa res. Doncs aquí el capità Sam Vimes, o Vimes, no sé com es pronuncia, i amb l'ajuda d'un nou recluta que té entre els seus homes, que és en Safanoria, doncs es convertiran en uns herois involuntaris, perquè molta voluntat de ser herois no tenen, però s'haurà de salvar la situació i bueno, restablir l'ordre de la ciutat d'Ankh-Morpork. I bé, després de llegir aquest llibre, doncs no tanco la porta a continuar llegint Pratchett, que en principi ho havia descartat ja fa temps, però bé, si ho faig serà sempre en català i us recomano que vosaltres feu el mateix. Bé, i fins aquí el resum de les nostres lectures del mes d'agost. Esperem que hagueu tingut un estiu ben tranquil i amb moltes lectures i que això us ajudi a aquesta reentrada del setembre. Per nosaltres el setembre té un nom propi, que és la Setmana del Llibre en Català, que tindrà lloc del 10 al 19 de setembre al Moll de la Fusta de Barcelona, i a la qual us animem a passar-vos-hi si en teniu oportunitat, perquè la veritat és que val molt la pena. De fet, per nosaltres és l'esdeveniment de l'any. I per aquells que ens seguiu a Instagram, doncs us volem dir que el dia 11 d'aquest mes complirem el primer aniversari del nostre compte i ens fa moltíssima il·lusió. A més, recentment hem superat la barrera dels 2.000 seguidors, així que encara, amb l'eufòria, doncs hem preparat un petit sorteig que si voleu participar-hi, encara estarà actiu fins al dia 10 de setembre. Com sempre, ens podeu deixar dit als comentaris si heu llegit algun dels llibres que hem comentat, si us han agradat, si no. Podeu compartir el vídeo, podeu parlar de nosaltres amb qui vulgueu i, si voleu estar al cas de tot el que anem penjant, us podeu subscriure al canal, que ens farà molta il·lusió. I ja ho sabeu, llegiu! Que el món s'acaba! Llavors, en aquest
Ai.